del Tebre està d'aniversari perquè just avui es compleixen els 47 anys de la segregació de Tortosa. El 20 de maig de 1977 va ser un dia molt feliç a la Cava i Jesús i Maria. És el dia que va néixer del Tebre i per commemorar-ho l'Ajuntament ha organitzat un acte a la sala de plens que ha comptat amb la presència de la futbolista Fàtima Fabra com a convidada d'honor. Benvinguts a l'informatiu al dia. Territori Sénia és dilluns 20 de maig. Avui, a més d'aquesta notícia, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. Incentius fiscals, reducció de taxes, simplificació de tràmits administratius o l'aprovació del Pla Especial del Centre Històric són algunes de les propostes del Partit Socialista Vinaròs per aturar el tancament dels comerços. El regidor Juan José Borràs ha assegurat que ens trobem davant un important decaïment dels comerços històrics i cal actuar d'immediat. El regidor de Junts per Tortosa, Òscar Ologaray, ha afirmat que la ciutat està més parada que mai a causa de la inacció del govern de Movem Tortosa, PSC i Esquerra. Ologaray ha posat com a exemple el retard en les obres de les llars d'infants municipals, però també de la demora de la construcció de l'ampliació del Teatre Felip Pedrell. L'esperada pluja torna a fer acte de presència a la comarca dels Ports, tot i que ha arribat de forma desigual i tard per als sembrats, ha estat molt ben rebuda per a les pastures i basses que ja es trobaven al límit de la seva capacitat. Solit ha estat el poble que més quantitat ha registrat, amb gairebé 90 litres durant el cap de setmana. I Amposta ha retrocedit en el temps amb la festa del Mercat a la plaça. La festa de recreació històrica, convertida ja en un referent arreu del país, ha tancat fent una bona valoració. Enguany ha destacat l'alta afluència de visitants durant la nit de divendres. Deltebre ha celebrat avui dilluns el 47è aniversari de la seva segregació i la seva constitució com a municipi. Ha estat en un acte a la sala de plens que ha comptat amb la presència de la futbolista Fàtima Fabra, guanyadora del Queen's League, com a convidada d'honor. A més, la jornada s'ha celebrat en el marc de l'últim dia de la Fira Mescla. L'alcalde Lluís Soler, en el 47è aniversari del municipi, ha expressat la voluntat de seguir transformant Deltebre i treballar per un futur millor per a les noves generacions del municipi. Commemorem els 47 anys de Deltebre, d'una història, de resiliència, de persistència, d'esforç, de dedicació de moltíssima gent que han fet possible passar pues, d'esta resignació històrica d'un municipi i d'una comunitat de gent que volia tirar endavant a una comunitat de gent que a hores d'ara dibuixa en transformació el futur, en il·lusió i en somni. I això és gràcies a moltíssima, gent que durant aquests anys ha ficat el seu gra d'arena simbòlic. Però també avui podem parlar d'un futur esplendorós, d'aquell futur esplendorós que en aquesta commemoració dels 47 anys ve sumada, ve sumat per moltíssimes persones que en el seu tarannà, que en el seu talent, que en la seva expertesa i que en la seva també joventut ens permeten dir pues, que Deltebre, este Deltebre plural i divers, té un futur més que garantit en totes les seues, derivades. L'honor és meu d'estar aquí, de pertànyer a aquest poble que tant ha canviat en els últims anys i que tant està evolucionant. I res, que sí, que l'he pogut portar, tinc la sort de poder portar el nom del poble ben alt i a diferents indrets, però com a casa, a cap lloc, i ara puc dir ben orgullosa que torno a casa, a la terra que m'ha vist créixer i que per a mi el reconeixement que m'ha fet l'Ajuntament del meu poble és un orgull molt gran. El Partit Socialista Vinaròs proposa mesures per aturar el tancament dels comerços històrics de la localitat. Els socialistes consideren que la venda en línia ha perjudicat molt la venda de proximitat.
També la falta de relleu generacional. Tanmateix, consideren que els preus de lloguer no s'han adaptat i que la normativa de llicències d'activitat és molt estricta. És per això que proposen incentius fiscals, socials i econòmics, formació específica per a comerciants i treballadors del sector, en col·laboració amb la Cambra de Comerç i la creació d'un consell per al sector, entre d'altres. La primera seria la creació d'un consell del sector terciari, que serviria per unificar les iniciatives de les diferents associacions del sector. Per una altra part, incloure dins de la marca Turisme de Vinaròs, mitjançant la col·laboració econòmica i de promoció de les regidories de Turisme i Comerç, fent saber les bondats i les possibilitats del nostre sector comercial i de serveis. Oferir a cadenes i operadors comercials incentius per tal que s'implanten i que en aquesta implantació contribuïsquen a fer de locomotora de cara al comerç del centre històric. Seguir millorant el mercat municipal. Ampliar la regidoria de comerç en més administratius i tècnics per tal de fer-la més facilitadora de l'activitat del comerç local. Fomentar els comerços accessibles, oferint incentius a aquells que encara no ho són i elaborant una guia de tots aquells que ja ho són per posar-ho en valor. Desenvolupar campanyes de fidelització de clients i de promoció comercial, posant en valor avantatges del xicotet comerç, el comerç de proximitat, etc. El regidor de Junts per Tortosa, Òscar Ologaray, afirma que Tortosa està més parada que mai per culpa del govern tripartit entre Movem Tortosa, PSC i Esquerra. El regidor de Junts per Tortosa, Òscar Ologaray, ha afirmat que la ciutat està més parada que mai a causa de la inacció del govern de Movem Tortosa, PSC i Esquerra. Ologaray ha posat com a exemple el retard en les obres de les dues llars d'infants municipals, però també la demora en la construcció de l'ampliació del Teatre Auditori Felip Pedrell. El que sí que és cert és que el govern municipal al juliol va portar al ple de l'Ajuntament una plurianualitat perquè preveia fer l'obra entre l'any 2023 i l'any 2024. Van passar els 6 mesos del 2023, no van moure ni un dit i es van veure obligats al desembre a portar una nova plurianualitat, és a dir, a canviar aquests tempos. En comptes de fer-la entre el 23 i el 24, van haver de portar el ple que el ple aprovés fer-la entre el 24 i el 25. Com no pot ser d'altra manera, nosaltres vam votar a favor, però sí que els vam dir que aquí ja s'havien perdut 6 mesos i no ha estat fins ara, al mes de maig, que no han aconseguit realment començar les obres. I és una mostra més d'esta Tortosa aturada que tenen, d'esta Tortosa que està parada, que ha perdut aquella embranzida que portava l'any passat, aquella embranzida on venien noves empreses, on es generava ocupació, on la ciutat se transformava urbanísticament, on la ciutat avançava. Al final, on Tortosa progressava. Allí on Tortosa progressava, ara Tortosa està més parada que mai. D'altra banda, Ologaray ha assenyalat que les explicacions del govern municipal sobre la viabilitat de la reforma de la plaça d'Alfons XII no els han convençut. El grup de Junts per Tortosa demana que s'execute la proposta de l'anterior govern de Meritxell Roger. S'ha dit de fer un estudi econòmic, és evident, però fa 35 anys que sabíem que al maig del 2024 s'acabava aquesta concessió. L'equip de govern de Junts per Tortosa el que va fer va ser deixar l'avantprojecte redactat perquè tindre un punt de partida a poder fer. Que han fet des que van entrar a govern el juny de l'any passat fins ara. Han passat 11 mesos perquè en aquests 11 mesos no han fet l'estudi econòmic. Si ara diuen que és tan necessari, se veuen obligats a prorrogar perquè no han governat. Perquè no és el mateix estar al govern que governar. I aquest és un dels problemes que tenim a Tortosa, que no es governa. Que l'estudi econòmic el que ha de dir és a quants anys s'ha de fer la concessió. És a dir, tens un projecte, aquest projecte té un cost i va vinculat a la licitació de l'aparcament. És a dir, hi haurà una empresa que es presentarà per a gestionar l'aparcament i a canvi l'Ajuntament li demana que urbanitze el nou aparcament, que el reforme i que faci nova la plaça. Per tant, això té un cost, es mira a quants anys s'ha de fer la concessió. S'ha de fer 20 anys, s'ha de fer 25, s'ha de fer 30, això s'ha fet en altres places de Tortosa que no han costat ni un euro a la ciutadania. Ologaray també ha avançat que Junts per Tortosa està analitzant l'estudi per internalitzar el servei de bugaderia de l'Hospital de la Santa Creu de Jesús, que va ser una de les mesures anunciades pel govern per intentar redreçar la situació econòmica de l'hospital. Anunciar un estalvi de 500.000 euros, però ja en parlarem d'aquest informe perquè estic segur que donarà molt de sí. Nosaltres l'hem rebut aquesta setmana, per tant l'estem analitzant, però és evident que hi ha declaracions que no es poden fer a un ple quan hi ha ningú
pot respondre i en canvi t'has negat durant 4 hores a explicar res perquè l'alcalde al final no va concretar i de fet va votar fins i tot en contra a demanar més recursos al Departament de Salut. El també portaveu de Junts al Consell Comarcal del Baix Ebre també ha advertit del deute de l'Ajuntament de Tortosa amb el Consorci de Polítiques Ambientals de les Terres de l'Ebre. La situació és molt tensa, és molt delicada i a nosaltres el que ens preocupa és que es puguin aplicar aquests serveis mínims que s'han anunciat, que els municipis es vegin forçats en estat de ballada del servei perquè hi ha alguns municipis, entre ells l'Ajuntament de Tortosa, que no paguen allò que deuen al Consell Comarcal i ja potser hi haurà algun municipi que no tindrà els recursos per pagar, però en el cas de l'Ajuntament de Tortosa al desembre tenien 13 milions d'euros als comptes, per tant és evident que poden fer front a aquests pagaments i si a hores d'ara no ho han fet és per una falta de diligència. El passat ple vam preguntar per la quantitat i era de més d'un milió d'euros, és possible que aquesta setmana hagin fet un pagament, però en tot cas encara els quedaria pendent de pagar els mesos d'octubre, novembre i desembre de l'any passat, una xifra que ascendiria a 500.000 euros aproximadament. El CRAS Lumbres ha organitzat aquest cap de setmana la quinta edició de les jornades pedagògiques Res canvia si res canvia, un dia de convivència dirigit als docents en el qual s'han posat en comú algunes idees i projectes. La jornada ha comptat amb ponències, la projecció d'un documental i els tastets del CRA en els quals s'ha parlat de com canviar la forma d'acompanyar els infants. Des del CRAS i Lumbres estan compromesos amb la innovació educativa i la cerca de noves metodologies que permeten millorar l'aprenentatge dels seus alumnes. En aquest context han organitzat les jornades pedagògiques Res canvia si res canvia que s'han celebrat a Cintorres. Hemos hablado de la necesidad de ser optimistas, de confiar en nuestras familias, de cuidar las emociones y de dedicar el tiempo que nuestros alumnos necesitan para educar, de no intentar convertirlos en adultos antes de tiempo, sino que respetar sus espacios y sus tiempos para que puedan jugar, para que puedan crecer con su ritmo natural. Me parece fundamental también pues, poner en valor el papel de todos los docentes. Están haciendo una labor inmensa que muchas veces pues, no se ve gratificada ni recompensada como se merece por parte de la sociedad. Y creo que tenemos mucha suerte de tener los maestros que tenemos, que salvan nuestro sistema educativo día a día en el aula. En esta jornada, que tornará a repetirse en un enfocamiento diferente al próximo 1 de junio a Benassal, s'han realitzat diversos tallers en els quals han participat diferents docents del CRAS i Lumbres com Ruth Martínez, Lorena Blasco o Daniel Artola i on han traslladat la seva forma de treballar en els centres i la metodologia que utilitzen en els seus alumnes. L'objectiu principal és intentar motivar-los, intentar que s'entusiasmen, intentar pues, que en fin que li fiquem passió a la nostra feina, a aquesta feina tan bonica com és l'educació. Aquesta ja és la quinta edició de les jornades i és que en el que en el seu dia va ser una idea a un claustre de professors, avui ja és tot un esdeveniment docent que en aquesta ocasió ha aconseguit reunir al voltant de 100 persones. Doncs aquestes jornades van començar fa uns anys quan el nostre centre se va plantejar un canvi metodològic. Aleshores vam veure la necessitat que teníem com a docents de rebre formació i que totes les formacions estaven molt allunyades de nosaltres. Aleshores vam començar a pensar com ho podíem fer, no? I vam començar en petites xerrades que a poc han anat creixent i evolucionant i han acabat en unes jornades en diversos ponents, experiències, per apropar-nos la formació a nosaltres i a tota la comarca. I actualment no sols tenim assistents de tota la comarca, sinó de tota la província de Castelló, inclús alguns des de València i també mos ve gent de Catalunya i d'Aragó. Gent de tot arreu que participa en aquestes jornades i on, a més de compartir les seues idees i coneixements sobre l'ensenyança, també tenen l'oportunitat d'escoltar històries motivadores com la de Desiree Ortigón o Manu Velasco. Docents i autors que valoren aquesta forma de docència i que motiven a treballar per millorar cada vegada més l'educació que es dona als alumnes. Veo que es un gran muy innovador, innova, se relaciona con el entorno, tiene en cuenta a las familias y el papel que desarrolla es muy importante. Es un verdadero regalo que municipios, localidades, como estas tengan estos centros educativos y estos profesores y estas maestras comprometidas. Es un regalo para todos. A la jornada també es vol la participació d'estudiants i de famílies. Per una banda, des de l'organització aprecien en gran mesura les ganes de millorar i d'aprendre dels estudiants d'educació i futurs docents. També es van organitzar tallers en la participació de famílies en l'objectiu de convertir aquest dia en un moment d'unió i acostament entre docents i familiars.
L'Ametlla de Mar perd una bandera blava. El seu litoral passa d'excel·lent a molt bo. Amb tot, l'Ametlla de Mar continua liderant en nombre de banderes blaves al Baix Ebre i al Montsià. Les platges de Cala Calafató, Sant Jordi d'Alfama i l'Alguer de l'Ametlla de Mar han rebut el distintiu europeu de bandera blava, però en canvi no s'ha otorgat a la de Calaforn. Tampoc s'ha recuperat la de Pixavaques, que la va perdre en 2022. D'aquesta manera, la Cala perd una bandera respecte a l'any passat. El regidor de Medi Ambient, Madeo Comas, argumenta que el litoral calero passa d'excel·lent a molt bo, no per una mala gestió del consistori, sinó per uns paràmetres biològics puntuals de l'aigua. És veritat que cal recalcar que no és una mancança de la gestió des de l'Ajuntament, sinó que al final és un resultat de la qualitat de l'aigua, no és preocupant ni molt menys pel banyista, però és veritat que aquesta empresa que dona les banderes blaves busca sempre en tot moment l'excel·lència, i nosaltres ens hem quedat a molt bo. Amb tot, l'Ametlla de Mar continua liderant en nombre de banderes blaves al Baix Ebre i al Montsià. El Club Nàutic també ha estat guardonat. A més, el GR92 ha estat reconegut Sender Blau i també s'ha premiat el Centre d'Interpretació de la Pesca. Des de l'Ajuntament treballaran per tornar a assolir l'excel·lència. Llet, oli i aliments d'un gran valor nutritiu són els productes de primera necessitat que s'ompliran a les cistelles de la recollida d'aliments de primavera. Tortosa ja encara una nova jornada del 31 de maig a l'1 de juny. Tortosa acollirà un any més la campanya de recollida d'aliments de primavera, del 31 de maig a l'1 de juny. La campanya té com a objectiu recollir aliments de primera necessitat a tots els supermercats de la ciutat, així com a la cooperativa Sol d'Ebre o al mercat municipal. L'alcalde de Tortosa, Jordi Jordan, ha recalcat que el nou model d'ajuts de la Unió Europea perjudica les famílies més necessitades, tot fent una crida a la participació. I a més, enguany encara és més necessari que mai, no?, una campanya d'aquestes característiques, perquè, com ja sabeu, a nivell europeu s'està optant pel canvi de sistema de provisió d'aliments en targetes moneder i, per tant, mentre s'està produint aquesta transició, el que està passant aquí i arreu és que se necessiten encara, no?, accions com les portem, com la que portarem a terme. Els productes que es demanen aquest any són la llet i l'oli, dos aliments d'un alt valor nutritiu que s'han encarit i, per tant, són menys accessibles. El portaveu del Banc dels Aliments, Òscar Ologaray, ha destacat que es necessitaran 250 voluntaris i que qualsevol persona que vulgui col·laborar serà benvinguda durant els dos dies de la campanya. I la franja de voluntariat va són dues hores en aquell moment del dia que millor li vagi a la persona que vulgui ser voluntari. Per tant, crec que tots els que ho han segut d'altres anys o ho vulguin ser per primera vegada ja saben com fer-ho. És molt senzill i la veritat és que és una tasca molt gratificant perquè la majoria de persones que entren al supermercat t'acaben fins i tot agraint que facis aquesta tasca, que et dediquis a poder ajudar els altres i, per tant, convidar des d'aquí a tothom a participar-hi. El telèfon per fer-se voluntari és el 977-444-444 i s'hi pot trucar de 9 del matí a les 3 de la tarda. Un front d'inestabilitat ha passat aquest cap de setmana pels ports, descarregant en força en alguns punts de la comarca. Sorita ha estat el poble que més quantitat de precipitacions ha registrat, amb gairebé 90 litres durant el cap de setmana, 78 només en diumenge. Una pluja molt esperada i necessària, ja que des de principi de maig només s'havien registrat 3 litres i l'ha acumulada des de principis d'any no arribava als 100 litres i ara quasi dobla aquesta xifra. També Herbers s'ha beneficiat amb 50 litres durant el diumenge i 12 el dissabte, mentre que a Morella s'han recollit un poc més de 60 litres. En altres punts de la comarca, com Castellfort, Portell o Vilafranca, les pluges no han estat tan beneficioses, tampoc a Ares, on des de fa mesos s'abasteixen de cisternes d'aigua. I el mateix a Vallibona, que, tot i que aquest cap de setmana ha acumulat 18 litres i mig, no ha estat suficient. I és que la situació insòlita que viu el brollador del Gorg, que subministra a la població, està a punt d'esgotar-se i per primera vegada des del passat mes d'abril també s'abasteixen amb cubes d'aigua.
Amposta ja ha tornat al segle XXI després de submergir-se durant tot el cap de setmana a principis del segle XX. Amb la festa del mercat a la plaça, un any més, les entitats i associacions de la ciutat s'han volcat en esta festa de recreació històrica que s'ha convertit en un referent a tot el país. Des de l'Ajuntament d'Amposta han fet una valoració molt positiva, fixant-se en la participació del públic tant al carrer com a totes les activitats. A més, enguany han destacat l'alta afluència de visitants durant la nit de divendres. A partir de la setmana vinent, des del consistori, començaran a fer balanç amb les entitats i associacions per començar a preparar la 17a edició. Jo crec que aquest any hem vist com la festa del mercat a la plaça continua creixent, s'ha convertit en una festa referent de recreació històrica a nivell del país. Molta participació, sobretot en també les activitats de carrer, molta gent que ha vingut a gaudir de la festa, gent de fora, gent del territori. També destacar que les parades i les tavernes ens han dit que l'afluència molt important ha estat el divendres, cosa insòlita perquè els divendres era un dia més aviat fluix i enguany ha estat un dia molt fort. Tot ha funcionat, tot ha rutllat, la veritat és que molt bé. Hem tingut èxit de públic a la inauguració, jo crec que potser més que altres edicions, hi havia moltíssima gent a la plaça el divendres a la tarda. Volia destacar també la concentració de jotes que vam fer, que vam tindre com a convidats la Vall d'Albaida, que venia d'un altre territori, és a dir, al final el que volem és estendre no només a Terres de l'Ebre, sinó a altres territoris, a altres comunitats. L'Ametlla de Mar ha organitzat aquest diumenge una nova edició de la Diada dels Fideus Rossejats. Fins a 40 colles han participat en l'elaboració d'aquest plat i han participat en el concurs gastronòmic. A la vegada, els visitants han pogut també degustar aquest plat típic de la cuina marinera que s'elaborava a les barraques de pesca. Enguany, els premis tenien més dotació econòmica i, a banda, també s'han lliurat els premis als guanyadors de l'etapa de la Tonyina Roja. A la vegada, fins el proper 26 de maig, l'Ametlla de Mar també acull les jornades gastronòmiques dels fideus rossejats. Pues hi ha moltíssima gent, molta participació de colles de l'Ametlla, del poble, i moltíssima gent de fora que ve a degustar els fideus arrossejats. Com a novetat, dir que avui hem pogut comptar en un show cooking per a ensenyar als visitants com s'elabora els fideus arrossejats. És un plat molt senzill, però bé, hem cregut que era interessant demostrar i bueno, fer una demostració d'aquest plat. Si bé és cert que tant ell com jo hem estat liats tota la setmana perquè som estudiants, hem estat en exàmens i tal, el típic de la universitat, tot que et diuen que no et se pot preparar el dia abans. El dia abans com se prepara? Fent una bona picada, com bé ha dit ell, i sobretot tindre tot preparat per a fer un bon caldo. El caldo, molt important, el caldo i la picada ho fan tot. Ja pots sofregir els fideus, el que sigui, però si no tens una bona picada i un bon caldo, farà salat. I aquest dissabte, Vall de Roures ha celebrat una de les cites més esperades. Parlem del concurs de xarangues, un acte que va oferir molta música i gran ambient festiu. La tarda va començar a la plaça Major, des d'on va començar la cercavila en direcció al pavelló on es va viure el concurs. Els valencians Mel de Romer han estat els guanyadors d'aquesta última edició del concurs. Vall de Roures ha viscut una nova edició del seu concurs de xarangues, una gran jornada de festa que perfectament se pot comparar en el xupinasso de les festes patronals. En total, 6 formacions provenents de diferents punts de la geografia espanyola han participat en esta quinta edició del concurs, una proposta a nivell nacional que creix any rere any i que impulsa l'Associació Jove de la Població. Una xaranga de Granada, que és rècord de quilometratge pràcticament, després una de Ciudad Real, bastantes de València i durant els anys han vingut xarangues de Tarragona, de Barcelona, de Huesca. Vull dir, és a nivell nacional però una mica més territorial, diguem, entre Aragó, Catalunya, en Comunitat Valenciana, però aquest any la gràcia és això, que ens vingui una xaranga de Granada que, hòstia, dona una mica de nivell i una mica de gràcia a lo que és el concurs a nivell nacional. La xaranga guanyadora d'esta edició ha estat Mel de Romer, mentre que los de Esmadraus i de Canyamoban han quedat en segona i tercera posició, respectivament.
en un acte que, com cada any, comença en una cercavila des de la plaça Major en direcció al pavelló, on se viu lo concurs. Tenim aquí des de les 4:30 lo passacalles de les xarangues, toquen una mica aquí a la plaça i després hasta el pavelló, i allí comença lo concurs de xarangues sobre les 5:30-6, i pues, durarà unes 2 hores, 2 hores i mitja, i ja pues, donem los premios i cada xaranga en l'ordre que li toco, i la verdad que ja ho podem veure, que és un excitado total. Que la gent li agrada la xaranga, les cançons de xaranga, i quan venen xarangues d'altres pobles, que en un nivell com tenen esta gent, s'agraeix molt tindre un dia un concurs com este. L'Associació Jove organitza de forma anual diferents iniciatives culturals i festives, totes en gran èxit de participació, actes que ajuden a donar vida als pobles. Són 3 o 4 festes a l'any que fem l'Associació Jove, que de cara al poble, de cara a la comarca, dona molta vidilla, sobretot per a la gent jove, que se queda al poble, que torna al poble, que xalo al poble. A part de per amics, per familiars, que ho disfruten i que sàpiguen que hi ha vida als pobles, que hi ha vida a l'Espanya vaciada, que diem. Tot i l'aigua que va caure este fin de setmana, l'acte es va traduir en una gran assistència de públic procedent de moltes poblacions del Matarranya. I fins ací l'informatiu al dia Territori Sénia d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dilluns 20 de maig. Que tinguin una molt bona nit. Mm-hmm.